posició preferentment estirats. Em col·loco en una posició còmoda. Si tinc problemes d'esquena, és millor estar amb les cames doblegades. Tanco els ulls. Em fixo en la meva respiració. No faig cap exercici respiratori. Senzillament em fixo en què succeeix quan respiro. Noto el pujar i el baixar del meu pit i del meu ventre cada cop que agafo i trec l'aire, d'aquest inflar-me i desinflar-me. Tingues present que la teva respiració s'està fent més lenta del que és comú, més suau. Recordo alguna ocasió en la que feia un gran esforç, per exemple, corrents, pujant una muntanya. Em recordo a mi mateix, a mi mateixa, pentejant, respirant amb dificultat, havent de parar-me. Respirava moltes vegades en un minut, ràpid i amb la boca oberta. Recordo aquesta ocasió en la que feia un gran esforç. Em fixo ara, me n'adono, que ara està succeint tot el contrari. Respiro únicament pel nas. Trec molt poc aire. Respiro poques vegades en un minut. És una respiració suau i agradable. Me n'adono, prenc consciència de que la meva respiració s'està adaptant a les meves necessitats. Estic estirat, descansant. Tot just consumeixo la mínima energia. I el meu cos, els meus músculs, necessiten poc oxigen. És agradable respirar així. Sé que m'adormiria i seguiria respirant. Prenc consciència ara de la meva posició en l'espai. Estic estirat descansant. Recordo fa uns minuts quan estava de peu, quan caminava. I me n'adono que per mantenir-me vertical, de peu, uns grups musculars del meu cos havien de treballar. Les meves cames havien de treballar mínimament per sostenir el meu cos. La musculatura de la meva esquena també havia de treballar per mantenir la meva columna alçada. També la musculatura de les meves espatlles i del meu coll havia de treballar per sostenir el meu cap. Me n'adono que aquestes necessitats musculars no es donen ara, ara que estic estirat. De manera
que tota aquesta musculatura que abans, encara que fos mínimament, treballava, ara està descansant. No solament descansa, sinó que jo prenc consciència del repòs muscular. També quan estava de peu, algunes articulacions suportaven la càrrega del meu cos. Els turmells, els genolls, els malucs, tota la meva columna vertebral. És la càrrega d'aquest peatge que és la gravetat, que ha desaparegut ara que estic estirat. I ho noto en els meus turmells, en els meus genolls, els meus malucs i la meva esquena. Una vèrtebra no li pesa a una altra, com quan una està de peu. Cada nit que noto alleujament al llit, perquè quan estic al llit estic notant aquest repòs muscular i aquest repòs articular. M'imagino ara que estic connectat a la xarxa elèctrica amb un endoll que surt del meu cos. I ara també, en sentit figurat, agafo i el desendollo. I a partir d'haver retirat aquest endoll, noto el meu cos totalment desconnectat, suau, tou, inactiu, sense res de tensió. I podria estar estirat, descansant, però al mateix temps tens muscularment per una emoció negativa, estrès. Però en el moment que he eliminat aquest endoll, he eliminat aquesta possibilitat. De manera que noto tot el meu cos tou, sense res de tensió, sense cap activitat muscular. Noto les meves cames, els meus braços, suaus i tous, igual que el meu ventre, igual que la meva cara, igual que les meves espatlles. Aquesta fluixedat en tot el meu cos, així que prenc consciència d'una altra cosa, que és el gran pes del meu cos. Observo el meu cos com una cosa molt i molt pesada. Noto la petjada del meu cos sobre el matalàs. Tinc en compte que no totes les parts del meu cos pressionen igual sobre el matalàs. Noto unes zones de major recolzament, la nuca, les escàpules, els colzes, les natges, els panxells, els talons. Imagino que sóc una titella amb peces metàl·liques molt pesades a la que li han tallat els fils i que està just en aquesta posició en la que estic ara mateix. De manera que si fes un resum, podria dir que em noto a mi mateix, que em sento a mi mateixa com un cos molt i molt pesat, un cos suau, tou,
inactiu. Un cos que descansa en posició horitzontal i que respira d'una manera lenta i agradable. Quan torno a fixar-me en la respiració, és evident que és més suau, més lenta de l'habitual. Ara començo a sentir-me relaxat, tranquil. Dirigeixo la meva consciència a diferents parts del cos, com si fos un focus que va il·luminant diferents zones en un escenari a les fosques. Em fixo primer, dirigeixo la meva atenció, la meva consciència, a la zona del meu front i de les meves celles i me n'adono de que no hi ha cap tipus de tensió. Recordo, per contra, aquelles ocasions en què he tingut el front arrugat, les celles arrufades per una preocupació, per enfadament, per ràbia, per ansietat. Res d'això succeeix ara. Quan em fixo en el meu front i en les meves celles, noto la calma, l'absència de treball muscular, l'absència de tensió. I me n'adono de que és una sensació molt agradable. Em fixo ara en els meus ulls. Estan tancats, però no apretats. Puc veure certa penombra. Les meves parpelles estan tancades, però d'una manera suau, com si fossin dues persianes que han caigut pel seu propi pes. No hi ha tensió en les meves parpelles. No hi ha tensió al voltant dels meus ulls. Em fixo ara en la meva boca. Succeeix una cosa similar al que succeïa als meus ulls. Està tancada, però no apretada. Al contrari, noto com se m'entreobre la boca, com penja lleugerament la mandíbula inferior. Recordo aquelles vegades que he tingut les dents apretades per la tensió, per l'ansietat. Notant la tensió a les meves mandíbules. Ara noto just el contrari. Noto la meva boca suau i tova. La boca entreoberta. Noto la meva cara suau i tova. Si em fixo ara en la meva llengua, me n'adono que també està tova i suau dins de la meva boca. No tinc res a dir, res a mastegar, res a mirar. Cap emoció altera el meu estat d'ànim. De manera que si algú des de fora mirés la meva cara, l'expressió de la meva cara no observaria enfadament, ni ràbia, ni por, ni ansietat. Si algú ara mirés la meva cara, en l'expressió de la meva cara només veuria tranquil·litat. Dirigeixo ara la meva atenció, la meva consciència
dirigeixo el focus al meu cap. El meu cap com a globalitat. El meu cap el noto molt i molt pesat. Noto el meu cap molt i molt pesat, com si fos una bola pesada de plom que s'enfonsa sobre el coixí o sobre el matalàs. Me n'adono, prenc consciència del gran pes del meu cap. I quan em fixo en la musculatura de les meves espatlles i del meu coll, aquests solen mantenir el cap alçat quan estic de peu. Ara noto el seu repòs, la seva calma, la seva fluixedat. El meu coll, els trapecis, les espatlles, els noto suaus i tous, i és agradable notar-los així. Em fixo ara en el meu braç dret, des del trapezi a la punta dels dits. Me n'adono del gran pes del meu braç dret i de la petjada que deixa sobre el matalàs, sobre el llit, sobre el meu propi cos. Noto el meu braç dret, pesat, suau, tou, inactiu muscularment. Quan em fixo en el meu braç esquerre, me n'adono de què succeeix el mateix. El noto molt i molt pesat. Suau, tou, inactiu. Quan em fixo en les meves mans, l'esquerra i la dreta, me n'adono que no estan ni obertes del tot ni tancades del tot. Tenen una posició intermitja molt i molt agradable. És com si tota la tranquil·litat estigués concentrada a les meves mans, que ara mateix no tenen res a fer, res a agafar, res a manipular. Per això, també els meus braços, la missió principal dels quals sol ser portar les meves mans a diferents llocs, els meus braços també descansen. Torno a dirigir ara la meva consciència a la meva respiració, a aquest pujar i baixar del meu pit i del meu ventre cada cop que agafo i trec l'aire. És evident que ara és més suau, més lent de l'habitual. I és agradable respirar així. I quan em fixo en la musculatura del meu pit i sobretot del meu ventre, me n'adono de que està completament suau i tova, totalment relaxada. I me n'adono de com aquesta fluixedat muscular permet la respiració lliure, sense traves.
És agradable respirar així. Em fixo ara en la meva cama dreta. El gran pes de la meva cama dreta. Com es clava el taló. Com s'obre el peu cap enfora. Noto la meva cuixa, suau i tova. El meu panxell. Noto la fluixedat, l'absència de treball muscular, l'absència de tensió. Noto el gran pes de la meva cama dreta. Ara, quan em fixo en la meva cama esquerra, me n'adono que succeeix el mateix. La noto molt i molt pesada, suau, tova, inactiva, relaxada muscularment, sense cap tipus de tensió. Les meves cames, l'esquerra i la dreta, descansen en posició horitzontal. No han de sostenir el pes del meu cos com quan estic de peu. Les noto pesades, suaus, toves, relaxades, inactives, molt i molt pesades, com els meus braços, com les meves mans, com el meu pit i el meu ventre, com les meves espatlles, com el meu coll i com el meu cap. Em noto a mi mateix, em sento a mi mateixa com un cos suau, tou, relaxat, inactiu muscularment. Un cos molt pesat, un cos que descansa en posició horitzontal i que respira d'una manera suau i agradable. Tal com ara estem, relaxats, relaxades, tranquils, tranquil·les, anem a buscar un moment, un episodi o episodis feliços i tranquils de la nostra vida. Un moment, una època feliç. Pot estar relacionada amb un ésser estimat, amb un antic amor, amb la infància, amb l'adolescència, amb la joventut, o potser fa molt poc temps, amb unes vacances, amb una casa. Vaig intentar centrar-me en aquest o aquests records, rememorant-los i disfrutar una altra vegada d'ells. Estarem així uns minuts.
Seguim respirant relaxadament. Lentament, notem el nostre cos suau, tou, relaxat, desconnectat, pesat. A poc anem tornant a l'estat del que vam partir. Moc en un moviment quasi imperceptible els dits de les meves mans. Moc lleugerament les puntes dels meus peus. Me n'adono de que encara governo la mobilitat del meu cos, però també me n'adono, sóc conscient de que he sigut capaç, d'alguna manera, de desconnectar corporalment. Finalment, obro els ulls, recordo on estic i penso en per què he fet això. I si això que acabo de fer, això que acabo de sentir, té alguna cosa a veure amb mi, o potser no. Intento establir un vincle, una connexió entre el que acabo de sentir i la meva vida quotidiana. Ara, lentament, anirem movent-nos com el cos ens ho demani. Podem donar-li al nostre cos els moviments que ens vagi demanant. Podem badallar, podem sospirar, estirar-nos molt lentament. Quan ens veiem preparats, per seure, em poso primer de costat i amb l'ajuda dels meus braços m'assec lentament. Si he fet aquesta sessió de relaxació en grup, seria convenient, seria adequat compartir les sensacions que he experimentat amb els meus companys. Final de la sessió.